Bolvir ha aprovat aquest dissabte al matí el pressupost de l'any 2014 en un ple que ha tingut un marcat caràcter reivindicatiu. L'Ajuntament volia aprovar el pressupost al voltant d'aquestes dates i va decidir convocar el ple el 12 d'octubre per tal de visualitzar que el consistori de Bolvir no fa festa el dia de la Hispanitat. Les oficines municipals no han obert pel fet de ser dissabte, però a partir d'ara, si la Hispanitat o la Constitució cauen entre setmana, l'Ajuntament obrirà. Evidentment ja està instaurat, aquest any haguera xocat per això perquè és dissabte i no obrim les oficines, però hem aprofitat per fer un ple, però ja el dia 6 de la Constitució farem laborable i hem aprovat avui en el calendari de festes de l'any que ve que farem festa per Sant Jordi, suplint el dia de la Constitució. Pel que fa al contingut del ple, l'Ajuntament ha aprovat el pressupost de l'any 2014. Aquest ascendeix a 1.355.000 euros, el que representa un increment del 3% respecte al pressupost d'aquest any. I bàsicament té poques inversions perquè del pla d'obres i serveis no sabem què passarà, per tant no hem inclòs res, i aleshores el que sí que hem aprovat també és una actualització del cadastre, que vam fer una reunió ahir a la nit, i com que hi haurà un increment d'ingressos perquè amb l'actualització han sortit com 6.000 metres quadrats que no cotitzaven i ara cotitzaran, i a partir d'aquí hem pogut augmentar alguna cosa el pressupost en virtut de l'increment de l'IBI. En el ple d'aquest dissabte també s'ha aprovat una moció a favor de la candidatura olímpica Barcelona-Pirineus 2022. Bolvir, doncs, s'ha afegit altres ajuntaments i consells comarcals de Cerdanya i el Pirineu que també hi han donat suport.